Hola, nins i nines! Com estàu? Tothom bé? Sí, jo també. Moltes gràcies. Bé, tinc un petit problema. Mireu, la Jaia Corema ja torna a ser aquí. L'heu vist a l'escola, eh? L'heu vista ja, sí, en totes les seves cames. Idò, ja sabeu que la Jaia Corema no vol que mengem carn, no vol que facem festes, no vol sentir xivarri. I clar, jo tinc molta gana. I vaig anar i li vaig demanar un bacallà, perquè jo he vist que en té de bacallà, eh? Vosaltres també heu vist que va amb una mà amb un bacallà. Idò, li he demanat un bacallà i me va dir que no m'ho donava. I clar, tinc molta gana i tinc amics i amigues que també tenen gana. Així que hem pensat una solució i hem decidit que li demanarem ajuda en Floyd Queen Beatles Zeppelin Chili Peppers, més conegut com a Mac Rock. A la de 3, cridam el Mac Rock, d'acord? Vinga, 1, 2 i 3. Mac Rock! Una altra vegada, més fort. 1, 2 i 3. Mac Rock! Ta-txan! Ha-ha-ha! Hola, nens i nines! Com estàu? Som el Mac Rock! I he sentit que m'heu cridat, que sí? Idò, m'ha contat en Nabil que teniu un problema amb la Jaia Corema. Idò, he pensat que li podem fer un encanteri. Com ho veus, eh? Li podem fer un encanteri, per exemple. Vinga, tothom en sa mà en el cap. Vinga, en sa mà en el cap. Molt bé. I ara, a la de 3, direm xacaflus. D'acord? Au, idò, vinga. 1, 2 i 3. Xacaflus! Que no aturis de riure fins que te doni un patatús! Aquest no, xacaflus! Ai, pobre Nabil, no podia aturar de riure. Tinc una idea brillant! Què vos sembla si li posam moltes cames? A veure, quantes cames li podem posar a la Jaia? Quantes? 7? Però no són moltes? Vinga, d'acord, està bé. Que divertit. Vinga, idò. Oh, camus camenti. Com un peix té escames, jo deman que li augmentin i que tingui 7 cames. Que divertit. Adéu, nins i nines. Adéu. Com va? Tot bé? Som la Jaia Corema i ja tornes aquí! Però bé, m'han dit que m'han tornat a sortir cames. I es va? Oh, un altre any, una altra vegada ses cames. Què? Me les heu de llevar? Au, idò, vinga, va, comenceu. Vinga, que ja tenc pressa. Oh! La primera. 1, Ai! 2, Au! Alerta! 3, Ai, com se nota que no són les vostres cames. 4, Ai, la 4. Oi. 5, Ui, que això no m'ha fet mal. No? 6, Ai, me queda la darrera. i 7. Sí! Ja està! 2 braços, 7 cames, nas gros, peus petits. Mallorca Paradise. Jaia Corema.
braços, set cames, nas gros, peus petits. Sa jaia curama ja tornes aquí, amb unes graelles i amb un bacallà. Cada setmana una cama perdrà. Qui vol bacallà? Ei, bacallà no, que això és un reggaeton!